La periodista i escriptora Elisenda Roca ha estat l'encarregada d'obrir el curs escolar 2013-2014 amb una ponència sobre la importància de saber parlar, preguntar i escoltar. La meva proposta és que eh, es porti, diguem, es pugui combinar bé i ensenyem a gestionar i a comunicar-se també d'una altra manera, recuperar el contacte i i comunicar-se. Comunicar-se de manera no verbal, de manera gestual, de manera donant valor a l'oralitat, a l'escriptura, sense és a dir, compaginant, equilibrant amb totes aquestes noves tecnologies que ja no són noves. L'acte dirigit als professionals del món de l'educació també ha servit per presentar les novetats del curs escolar i destacar la bona sintonia existent entre l'Ajuntament i la Generalitat a l'hora d'afrontar la situació actual de l'ensenyament a Catalunya amb les circumstàncies que hi ha, amb les dificultats que ens posen ja de per si, sí que té el sector educatiu, la feina cada vegada és més difícil, però és una feina que és molt important, és preparar generacions per afrontar-se als reptes i necessiten els recursos, necessiten el recolzament de tothom. Nosaltres el que els hem traslladat és que des de l'Ajuntament de Viladecans, per descomptat, amb la mesura dels nostres esforços, malgrat les lleis que intenten que no ho fem, nosaltres continuarem donant suport a l'educació a Viladecans, donaran suport a les escoles i, evidentment, evidentment els animem a continuar aquesta feina tan important que estan fent per la ciutat. Com a novetats d'enguany tenim, primer de tot, el desplegament de, del Pla Local de Millora de l'Èxit, que és un document del que hem estat treballant moltíssim i que veure la llum aquest curs. També petites novetats de canvis, per exemple, la convivència d'un institut amb un primària. En quant a tecnologia tenim el desplegament de la fibra òptica a tots els edificis municipals i tots els equipaments educatius i també tenim doncs, diferents jornades que aproparan el tema de la tecnologia a l'agenda Viladecans. També l'oferta d'Alemanya a l'Escola Oficial d'Idiomes o l'increment de l'oferta de P3 formen part d'aquestes novetats. Si bé aquesta setmana els nens i nenes de les escoles Bressol ja han començat el curs, no serà fins al dia 12 quan les escoles i els instituts obriran les seves portes per iniciar les classes. Enguany, Viladecans comptarà amb més de 12.170 alumnes entre les seves aules.